L'Ajuntament d'Esplugues de Llobregat doblarà els diners dedicats a subvencionar la contractació de persones en atur. Al maig de l'any passat, el consistori va decidir destinar més de 114.000 euros a finançar 6 mesos de sou a les empreses que contractessin a treballadors durant almenys un any. Es va traduir en 16 contractes. Ara el projecte continua, però s'hi destinaran més de 250.000 euros. Si hi ha una empresa, ubicada o no a Esplugues, que contracta a una persona aturada empadronada a Esplugues durant com a mínim un any, l'Ajuntament subvenciona el 50% del cost d'aquest contracte, tot. Sou, Seguretat Social, 50%. Els recursos provenen en bona mesura de l'àrea metropolitana de Barcelona i l'Ajuntament ha optat per aquesta fórmula en lloc dels habituals plans d'ocupació amb l'esperança que alguns treballadors es quedin a l'empresa. Per diferents motius. Un, perquè no és igual que et contracti durant 6 mesos que durant un any. I, a més, això genera una sèrie de drets que tothom pot entendre. I d'una altra, perquè també esperem que si ara són capaços de generar contractes de com a mínim un any, amb una certa estabilitat, esperem que aquesta sortida de la crisi, que els experts ens apunten que pot anar en el futur, pugui ajudar precisament això, aquestes persones, doncs aquest contracte de com a mínim un any es pugui consolidar. Aquest és un dels acords del Pacte per la Reactivació Econòmica d'Esplugues, que compta amb el suport de tots els grups municipals. L'Ajuntament confia en doblar el nombre de persones beneficiades.